Vale, farem una tiradeta de bomba. Bomba, tira. Vale. Ah, cal que m'ho tiri a sobre? Cal? Com la... Hola gent, què tal? Soc Xen de Luz i estem un dia més a Metro Last Light Redux. A l'últim episodi vam... Estàvem perseguint a l'Oscuro, bueno, perseguint. Ens estava com guiant o portant a algun lloc a l'Oscuro perquè s'havien girat com una mica les tornes i estàvem... Estàvem amb ell, perquè estàvem connectats d'alguna forma. Llavors, continuem a veure què ens porta. Aquest episodi es diu El Puente, o Puente, i a veure quin és aquest puente. Espero que no em facin patir gaire. Vale. És hora de irse. Coño, què et passa? No lo sabes. No puedes ver. No ho sé. Rojo. Peligroso. Hòstia, no fotis que aquí hi haurà molt... Molt enemic, no? Perquè aquí tinc de tot. Aquí tinc de tot. Vinga, a veure... Tenim enemic final. Vale, això carregat. Això també carregat. Això també carregat. M'ha agafat tot, sí. Vale. Doncs... Anirem a aquesta, de moment. I... Seguim. Vale, els veig. Vale, els veig. Ja, què és això? Vale, els vaig veient ara, els tios aquests, com a mínim. Vale, això... Límpiate, nene, límpiate. A veure, allà n'hi ha un, no? No, no hi ha... Ah, sí, mira, a veure. Vale, aquí agafaré una mica de tot. Mira, vale. Perfecte! Més filtres. I més armes. Més filtres i més armes. Vale, no em puc entretenir gaire. T'he netejat una mica. Vale. He de baixar per aquí? O he d'anar per aquí al costat? Vale, he d'anar per aquí al costat. Crec que aniré millor amb això. Vale. No, no, carrega, carrega. Tranquil. Carrega. No veig res, tio. Amb aquesta cosa que em fas... S'estan portant... Els alados aquests s'emporten els bitxos? Ok. Vale, a veure, per on has de passar? Hem de saltar per aquí? O puc passar per aquí? Hòstia, tio, però està caient... La que està caient, no? La que està caient, a veure, això... Hi ha algú aquí? No. Pensava que hi havia algú. La que està caient... Mira. Vale, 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 vale. Tu, vale. Vale, muchos. Vale, el cap és on... On els fa mal de veritat. No, no, no! Tio, què fas? No, no, no! No, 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 que em caic! Corre, corre, corre! A veure, on estàs? Aquí. No, no, que no l'estic despertant. Vale. Joder! Perfecte! Els veig, però del que em serveix, si em poleixen que te cagues. Vale, a veure... Tenim alguna cosa aquí que ens pugui ajudar? Vale, m'aniràs avisant si hi ha aquest de males ales, no? Senyor Oscurito? Mini Oscuro? Mira, aigüeta. Mini Oscuro? Mini Oscuro? Mini Oscuro? Mini?
Li diré mini. Va, no sé, per dir-ho d'alguna manera. Mini. Oh, venga, anem a llegir una mica. Pero seguí siendo humano. Temía ser distinto, ser considerado anormal. Era el único libre de su influencia, pero sospechaba que podía ser un agente durmiente de los monstruos. La reunión con los oscuros desapareció de mi memoria. La bestia en mi interior despertó y devoró al humano. Fui a la superficie como un huérfano, pero regresé como hijo primogénito. Debía crear una conexión entre hombres y ángeles. Y lo que hice fue apuntarles con misiles. Solo hubo un superviviente, y ahora está ante mí, un niño, un huérfano, solo en el mundo. El círculo está completo. Hòstia, en el cruce ens hem deixat dos per recollir. Per aquí ens hem deixat dos per recollir. Va, i aquí també, però bueno, és igual. No, aquí hem corregut com uns desgraciats. Vale. Pues és això, que estem com... no sé, amb un rotllo... No, fora. Estem... no, no? Està tancat? Vale. Vale. Vale, a veure. Vale, sí, canvia, però en tens suficients? No sé, no sé ni quant en tinc. Vale. Oh, venga. Venga, a veure què tenim per aquí. Hòstia, això em sona i no per bé. Bueno, em sona. És que em soni. És que... Dios. I ara... Hòstia puta, no, no. Ah, vale, marxen, no? Marxen, no? Marxeu, no? Marxeu, no? Ah, vale. Ah, són aquests xungos. Vale. Re, vale. Vinga, va. Ara. No són cabrons ni res, aquests. No són cabrons ni res. Bueno. A veure. Tenen algú? No? Hi ha algú? No hi ha res? Vale, doncs continuo. Perquè si no moriré. I no m'agrada morir. Són coses que no m'agraden, saps? On esteu, tios? Ai, que bé m'ho passaré. No, no, no. A veure. Vale. Amb 3 trets o 2 al cap... ja estan. Aquests. El que no m'agraden són els altres. Saps? I sembla... sembla que n'hi ha un munt. On sou? On sou, cabrons? On sou, cabrons? Vale. On sou, cabrons? On sou? No m'agrada gens, això. No m'agrada gens. Vale, ara. Oh, no, no. Va. Maca. Venga, no. Venga, va, tío. Cura't. Sí, ja sé que t'està fent mal aquest. A veure, on estàs? Però on esteu? Mamons, on estàs? On estàs? Ai, no. On
estás? Ven aquí. Ara, cony. Puta. Però he d'anar amb això i em quedaré sense munició. Ai. No em volen aquests llocs per això. Perquè és molt tens, tot. Vale. Vale, canvia el filtre. Canvia el filtre. A veure, cap on has d'anar? Cap allà, vale. No. No, el senador no. Vale. Ah, molt bé. Tenim... Vale, aquí ja són monstres. Vale. A veure. ¿Qué tenemos aquí? ¿Qué me das, nene? Vale. Unes quantes mines. Això vol dir que les hauré d'utilitzar bastant. No m'agrada res, res. No et veig. No, no. Oh, vale. Vale, joder. Vinga. Això carrega. Això carrega. Vale. Vinga, ja, no? Canviat la màscara. Agafem merdes d'aquestes. Això no sé què em diu. Vull marxar d'aquí. No m'agraden els monstres. Fora! No, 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 no! No. Anem-ne des de lluny. Vale. Així, així. No, no, no. Vinga. Jo vaig canviar la màscara. Que sempre està bé. Ara què has de fer? Vale, vale, vale. Oh, però no m'agrada gens, eh? Això? Vinga. Vale. No poden ser les coses normals, no. No, que va. Vale, vinga, va. Oscuro. Mini, mini. Vinga, mini. Sí, és un imbècil, però... fot unes hòsties. Joder, mini, tio, ets moles, tio. Mini, moles. Moles. Quina cague, tio. Necessito que acabi el capítol. Què deia aquí? Hi ha alguna cosa aquí? Espera. Si hi ha coses que necessito... He d'anar per aquí o he d'anar per allà? No, he d'anar per aquí. Per aquí. A veces veo una puerta. Vale. Alguien te llama desde allí. Home, una puerta ahí. ¿Desde ahí? ¿Desde dónde? ¿Desde dónde me llaman? Mini. Joder, Mini. Que m'he encallat, Mini. Ah. Espera, vaig a... Sí, mira, és que no veu una mierda, diguem-ne. Vale. Corres molt. Vale. Fuà. Bueno, capítol.
Uf. És que els monstres aquests no em volen gens. Gens, gens. La veritat. Vamos a la polis. Vamos a la polis. Juntos. Pase lo que pase. El pequeño no quería marcharse. Algo lo retiene. Aún no sé qué es. Pero me alegro de que así sea. Bueno, estem avançant. És de gran ajuda. Bastant. Suposo que farà un capítol més i ja està, però... Però a veure... Ho segueix sense agradar-me. No puguis, tio. És molt lenta aquesta arma. Joder, fotem les hòsties. Mini! Mini, que t'has fotut un portal aquí. No? Ahà. No plou gens, no? Dona, cap on has d'anar? Cap allà. Però bueno, faré cosetes de per aquí. No? No hi ha res? Ah, aquí hi ha una mascareta. No? Vale, però ja en tinc. Bueno, abans també en tenia i l'he canviat, però bueno. Vale, què faig? Vaig amb aquesta. Cap on has d'anar? Cap allà. Explorar una mica o algo, no? O què? Alguien aquí. Cuesta verlo desde aquí. On? ¿Dónde? No, yo no voy a ficar l'aigua, eh. No me jodas. Mini, tío, no me jodas. Que jo no em vull ficar a l'aigua. A mi ni, tio, ja saps que a mi l'aigua no m'agrada gens, però hi ha monstres raros. I xungo. Gente, vale. Miedo de un ataque. Pero no malvados. M'està explicant el que hi havia aquí. Està guardant, o sigui que vaig bé. El soroll aquest és... curiós. Miedo, però... O sigui, aquí no van... Ah, ah, està bé. Sí, sí. Unes ratetes mortes. Sí, sí. Hosti, m'està venint com gana, no? Ironia. Aquí està. Vale. Okay. Aquest sí? Bueno, això és la porta. Venga. ¿Quién eres? Hostia. Identificación. No estoy de coña. De la orden. No pasa nada, gente. Tranquilos. Es un comando de la polis. ¿A la polis? ¿Bajas al ring? Pues date prisa. Están a la que saltan. Ni nos quieren dejar pasar. Vale. De la polis es un agafat, ¿no? D'algú. Converte un poco, si quieres. Pues... que no entenc ara, això. Ah, estem ja en una... Ah, estem a la polis. O sigui, la polis és un... És un... una ciutat, bueno, una ciutat, un lloc d'aquests, un refugi. Això són... Tiempo, comando de la polis. Això són d'una altra facció, la polis. Hòstia, aquests són nous. Y si ves a Miller, salúdalo de parte de Fiozo. Lo entenderá. Ven aquí, deja que te cambie munición. Mira, la veritat... Ven y compra todo lo que quieras. Toda la munición es de primera. Vale, la veritat la és que yo, més aviat, que jo el que vull és bombes. Potser incendiàries. No puedes llevar tanto. ¿Cómo me puedo llevar tanto? Te estás llevando demasiado. Vale. Estas granadas son geniales. Podrías volar todo el metro con ellas. Vale, no vull granades. No vull res d'això. Vale. Aquesta... Això que són planxes d'acer. Per això fa aquest soroll. La pluja. Bueno, doncs mira, tenim aquí gent de la polis. A veure, aquest és algú? ¿Has oído que Octiabrascaya fue barrido? Sí, tío. Alguna especie de plaga. Joder, es una estación tras otra. Estaba allá, ¿eh? Lo más que no te puedo decir porque en principio es de la polis, pero estaba allá. Hasta el Imperio. Dos prisioneros escaparon. Volaron toda la estación y casi alcanzan al emperador. Sí, sí. Soy yo, ¿eh? Pasó algo en Venecia. Comandos esta vez. Arrasaron el bar y pusieron el burdel patas arriba. Ahí sí me hubiera gustado estar. Però mira, nen, vaig estar tot arreu, sóc jo, eh? Sóc Artyom, però no t'ho diré, ho estic pensant només. Això són pensaments, si llegis els meus pensaments, doncs segurament sabries qui sóc.
Però per tu sóc un comandant de la polis, que encara no sé qui collons és. Mini. Mini, compte que no et vegin, eh? Vale, on has d'anar? Aquí, vale, aquí. O sigui, és com una, és una ciutat feta amb els vagons de... Gente delante. De metro. Nos espera. Ansiosos por matar. No saben que estamos aquí. No. No me jodas. No. No me jodas. Merda. Fot. Que me dan. Vale, uno menos. Vale, farem una tiradeta de bomba. Bomba, tira. Vale. Va, cal que m'ho tiri a sobre? Cal? Com la... Puta. Mira cap aquí. No ve res, tio. Vale, em posaré la visió nocturna aquesta. Que encara veig menys, vale, perfecte. Vale. A veure, on em tiro? Ui, que m'he caigut, vale. Aquí millor. Que així els vas pillant d'un per un. Vinga, veniu, veniu. Vale, directe al cap. Mira, aquí té un... el cap. Vale. Vinga. Uno menos. Vale. Toma, venga. Campeando. Campeando voy. Venga, ¿dónde estás, tío? ¿Dónde estás? Aquí, si em fico baix. Si puc fotre des d'aquí. Vale. Uno menos. Ah, no, no. Está vivo. Vale, ara ja està. M'han caído unos cuantos, eh. No et vull desanimar. Però han caído unos cuantos. Vaig a agafar. Oh, que bé. Ja n'hi ha un. Ui, merda. Ara. Vale, vale. Ja està? Ah, pues sí. Molt bé. Esteu donant la vida, eh? Molt bé. Molt bé. Ara sí que són... Ara sí que serem dels... de la polis. Els acabem de salvar el cul bastant. Bastant. Tu, tu, tu. A veure on han caigut més. Necessito agafar tota la munició i tot el això que tinguin. I ara pujaré per aquí, perquè crec que n'he... Bé, me n'he carregat algun per dalt, o sigui que hauria de tenir... Sí, veus? Uah, estic planíssim ara de... Estic a full. A full d'Estambul. De filtres i coses. A veure, hi havia algun altre per aquí? No, no. Està bé d'aquests. Vale. Vale, ara que venim d'anar. Cap allà. Perfecte! Oh, no està mal. No et vaig. Això ho puc tancar. Has fet un soroll. Però no eren... Aquests no eren amics. No, o sigui, no eren de la polis, no? La idea és que els he salvat el cul. Aquesta seria la idea, no? De tot plegat. Mira. Canvio la màscara. Molt bé.
Vale, m'estan donant bastantes coses d'aquestes per sobreviure, i això està bé perquè si no em poso molt nerviós. Bateria, però la bateria... Ah, vale, de la d'això. Vinga. Vinga, doncs ja està. Vi que tienes estos. Bien. Cuidado. Ahora sé para qué. Traeré más. Ah, molt bé, merci. Joder, com moles, tio. Has d'anar per aquí, no? Estoy aquí. Ayudo. No siempre basta la fuerza. Vale, clar, clar. No, no, está claro. Però vull anar cap aquí. Ara puc entrar. Kulagin, coge a Minkin y sigue el camino. Aún podemos alcanzar la caravana. Klevitsky, a la hora de enemigo. Vinga, vaig a gastar això perquè... Ui, no veig res, tio. Vale. Què cal? Vaig a gastar una de les altres. No, aquí no. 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 Puta. No, no, no. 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 Joder. És imbècil. No va ir a ninguna parte. Vale, aquí m'amago, que és millor, perquè si no... No estic venut. No estic venut. A veure, vaig a ficar-me granades d'aquestes. Ui, perdó. Perdó, que no m'havia donat compte. Sí, sí, dispara a la paret, dispara a la paret. Perdó, no t'he matat prou. Perdó, ara sí. Tengo que recargar. Mola per com et... No, mira. Hola, què tal? Hola. No, espera, no estic a punt. ¡Un muerto! ¡Huyo! ¡Se acumulan las bajas! Vinga, va. ¡Nos las pasas! Hòstia, aquest, déu-n'hi-do, eh? Ja, no? Sí? Vale, bé. Vale. Aquest. Ven, a ver. Ven aquí. Pues ya está. Y a tomar por culo. Ay, no, por aquí no. A ver ahora. ¿Qué hemos tenido aquí? Vale, mascarilla. Jo de temes d'aquests ja... De filtres ja en tinc prou. Sento més coses? Ah, tenia aquí per anar, també. Bueno. Però jo vull anar on hi havia... Totes les merdes aquestes. Però jo vull anar... Vale. Sí, sí, que tinc... Estic ple ara de coses. Tinc de tot. Vale, però jo vull anar aquí. Vull anar aquí. On és això? Per on es va aquí? Per on es va aquí, que vull això? Ah, no en sé. No es va per aquí? No es va per aquí? S'ha d'anar per aquí dalt?
Es igual. Vale. Me ha fet tot això. Aquí hi ha morts, més morts, no? Vale, vaig per aquí. A veure què hi ha. No hi ha res. No hi ha res. Ah, deu ser per aquí, no? No. No, no. Qui fot aquest aquí encaixonat? No, no. Pensava que podria anar allà. Bueno, és igual, seguim. Seguim. O sigui, aquesta vol dir alguna cosa o què? ¿Qué demonios hacéis en campo abierto? ¡Escondad el culo ya! ¡Sí, señor! ¿Tengo que llevarlas de la mano, señoritas? A ver esas órdenes. Vale. ¡Infiltrarnos en la cochera y esperar a un comando con... una bestia! Entonces matamos al comando y no. capturamos a la bestia. Mini, así tío. Que os acordáis. Pero ¿y el sigilo? Sí, pero fue el camp que mini. ¿Ese comando os va a dar un abrazo cuando os vea? Fue el camp mini, porque... ¿Os va a pedir que le rasquéis la barriga? ¡No, señor! Cagátela otra vez. Vale, pues intentaré hacer algunos... ¡Oh! Vale, munición buena. ¿Entendido, imbécil? Vale, intentaré... Como me he dicho en los comentarios, algú, intentaré hacer un cuchillitos. Ara, els cuchillitos a mi sempre em surten com al cul. Vale, el que tancaré és això. Vale, que per això també m'han... Abans m'han tornat a fer el mateix de sempre. Com la puta. Que sempre faig el mateix. Venga, Mini, què? Más gente. Sí, sí, no, ja. Sabe de nosotros. Fa rato que... Muy rojo. Ansioso por matar. Vale, o sigui, el tio veu si està... Si realment estan molt ansiosos per a matar. Vale, que vaig per aquí. Em dius que he d'anar per aquí. Anem per aquí. Amb els cuchillitos, o sigui, em donen... Em... Realment... Com era la... A la C, no? Sí. Agafar-lo. Aquí. Aquí què hi ha? Hi ha algú aquí? Aquí hi ha altres coses. Això no hi ha. Que no és per aquí segurament, però no és de dalt, no? Però aquí en principi què hi ha? Ah, doncs sí, que és d'anar per aquí, sí. Sí, sí. Ah, bueno, per aquí és per on he vingut? Per... No. No, és un lloc semblant, no? Però... I aquí puc saltar? No. Vale. Respires molt fort, tio. Artyom. Respires molt fort. Sí, és per on he vingut. És per on he vingut, no? I per aquí? Per on entra el... El senyor Mini. Vinga. Mini. Se suposa que és per sorprendre's per sota. No? Sí. Porto un rato, eh? En el tren de Hansa, cerca del circo, eliminó un pelotón entero. ¿Y tú qué sabes? ¿No estuviste en el circo? No, me han visto. ¿Me han visto? Decían que era un animal. La criatura... Mira, l'he obert sense voler. Em pensava que la tenia oberta. Entonces tengamos cuidado. Cerrad el pico y concentraos. I he obert la merda aquesta. Ay, las malditas corrientes. Vale, seguro que acabaré cogiendo un resfriado. A veure, fem una mica de sigilo. A veure, aquest... Aquest hi arribo. Sí. Mola perquè els mato d'una sola...
d'un sol cop. Vale. Vale. Penya per aquí. Ara ve si acaba bé això de... Vale. M'ha vist o què? M'ha vist algú o què? Merda, ja està. Ja m'han vist. Ei, que no puc. M'ha vist o no m'ha vist? M'ha vist o no m'ha vist? Bueno, dintre el que cap... Dintre el que cap... Podria haver-me vist més. Vale. Perfecte. Perfecte. Vinga, on esteu? Vale. A buscar-lo. Mola perquè no em veuen. Vale, cantades. Hay que moverse. Va, jo no tinc més. Què passa? Sí, que ara tiraré bombetes. I ara, ara, fora això, perquè no veu una mierda. Va, va, corre. Corre. Joder, tio, et va de moure't. Vale. On estàs? Ara sí, un poco de... Un poco de esto. Oh, m'estic emportant la de dins. No! Vale, no veo nada. Botiquín. Botiquín. No sé si habrá algo. ¡No, no, no, no! La puta, tío, botiquín. Las putas bombas aquestes que no pasan por la... Ay, venga, va. Ahora sí, ¿no? ¿No tiraré? Sí, ahora sí. A ver. Stop!
Vale, ya está. Bueno, está mal, ¿no? Podría haber sido un millón, ¿eh? Podría hacer tot amb sigilo perfectamente. Pero, pel que sembla, això es bastante complicado. Aquí. Vale, directamente se van acabando las. No puc anar per aquí? Vale, vaig per aquí, que vull agafar una mica tot el que pugui de tothom. Que jo crec que en principi puc estar un ratet, tranquil·lament. No, una altra, vaig a canviar un altre cop. No els vaig canviant cada 2x3. No sigui que es facin malbé. Espera, vols ficar-te les ulleres? Espera. Ara no? No, si no vols, no. Si fa, no t'obligaré. Vale. Vale, se m'ha bugueu la merda aquesta. Vale, doncs aniré. Era... Va, va, que vull que s'acabi l'episodi, que necessito continuar. Bueno, necessito acabar el vídeo ja. Però bueno, no sé, són aquests episodis llarguets que flipes. Vale, i ara em deixes? No em deixa. No. Què farem? No, ets una merda. Ara sí que m'aniria bé. Ara vaig bé? Sí. Vale, a veure. Otra vez ellos, negro y rojo. No. Temen y quieren matarte. Tío, de veritat. ¿Dónde estás? Vale, venga. Ay no, que es al... Es mi colegui. Uy, com resona tot això. Que m'he encallat, la mare que em va partir. Hòstia puta, quin... Vale. Com s'ha liat en un momentico, eh? Mierda, las he movilizado. Toma. ¿Ya? No me escala, ¿qué? Joder. Por tengo que ir a ver una hora, ¿eh? Ay. Bueno, es de nada, cap allà. Pero necesito que acabi el capítol ya. Y te pinta que no será así. Té pinta que no serà així. A ver. Lo conoces. Vale, vale. Y él te conoce. Vale. M'està molt bé, però vull que acabi el capítol, va. Mini, tio, fes-me acabar el capítol ja d'una vegada. Fes-me acabar el capítol. Vale. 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 ¿Qué pasa? ¿Esos ojitos? Vale, volve. Uf, por fin. Hostia. Ahora estoy viendo donde aquest tío, ¿o qué? ¡Eh, Lesnitsky! ¿Todo bien por aquí? Por supuesto.
En D6 nunca pasa nada. ¿Te preguntas por qué montamos guardias? Me fica tan al cap. Ah. ¿Es una bomba o algo? Me he posat com en el cap de... Perfecto, Lesnitsky. Es tu turno, camarada Morozov. Debemos probar el virus que hemos obtenido con tanto riesgo. ¿No tenías algunos socios adecuados para ello? Mira, ¿qué tal? Sí, Czeslaw Andreevich, de Venecia. Sus bandidos creen que soy uno de ellos, y si les pagamos. Ahórrame los detalles. Necesito resultados. ¿Está clara tu tarea, camarada Lesnitsky? Sí, camarada general. Pavel, tío. Trobarem un altre cop, eh? Uno de nuestros, a un comando. ¿Crees que te íbamos a dejar ir? Ya veremos. Tengo un comando. Estem veient el que va passar. Estem veient una mica la memòria del que va passar. Què? No em toquis l'Anna, eh? Com l'hòstia? Pues adelante. Y tú encárgate de la Plaza Roja, Pavel. Es la parte más importante y no se la puedo confiar a nadie más. No me defraudes. La Plaza Roja. No lo haré, camarada general. Interesante. Pero estoy muy cansado. Tengo que parar. Vale. Para, para, tío. No, no t'ho he demanat, eh? Ho has fet tu. Bueno. Me ha quedat la cara. Matar o dejar inconsciente, va, dejar inconsciente. Es muy mal, pero tienes razón. Matar es peor. Pues soy un trozo de pan. Se ha oído. Sí, pero ¿sabes qué voy? Necesito parar. ¿Sabes qué te quiero decir? ¿Sabes qué voy a decir? Que necesito parar. Que no puc, que necesito parar el episodio, que es muy largo el episodio. ¿Vas a saltar por aquí? Vale, pues sí, de no por aquí, ¿no? Vale. Necesito parar, ¿eh? De verdad. Te digo de verdad. Mini. Te digo de verdad, necesito parar. Venga, va, corro. Ah, vale, ahí está. Vale, joder, por fin. Por fin. Va. Quien siembra vientos, recoge tempestades. El oscuro me abrió los pensamientos de Lesnitsky. Sé todo lo que él sabe. Okay. El pasado arde en su interior. Se va a hacer a partir de la semilla aquí, que Korbut sembró ha dado buenos frutos. Se está celebrando una conferencia de paz en la polis. ¡Qué risa! La guerra ya ha empezado. Y no terminará hasta que no quede nadie vivo en el metro. Cualquier intento de detenerla es tan inútil como intentar frenar un tifón con las manos. Debo llegar a la polis y denunciar a los mentirosos. Afrontar el remolino. Bé, doncs, ostres, ha sigut molt llarg això. Jo no sé si potser tallaré cosetes, tot i que realment no hi ha coses així molt, molt de tallar. Bueno, sí, algunes morts. Potser intentaré reviure per allà, perquè ja portem una hora i alguna cosa. I, bueno, ha sigut molt llarg. I, bueno, doncs, doneu-li un like si us ha agradat aquest episodi. Subscriviu-vos si voleu veure més cosetes. I bé, doncs, ens veiem aviat. Adéu.